I 10 galeries han participat avui en l'Art Balma Branch, que ha apropat les exposicions de famílies senceres desitjoses de deixar-se dur per les propostes artístiques dels creadors. Un any més, l'associació Art Palma Contemporani ha organitzat una iniciativa que any rere any hi suma més adeptes. Un ambient relaxat amb famílies senceres visitant les galeries d'art, tots ells participants de l'Art Palma Branch, amb propostes originals per a tots els gustos. Yo en este proyecto quiero acercar un poco el hombre a la naturaleza y es un proyecto que se desarrolló en Noruega y a través del dibujo, de la instalación y de la escultura, pues un poco concienciar al hombre de ese respeto que tiene que tener con la naturaleza y su convivencia. La natura també ha estat present aquí a la galeria Art Lab, on els ciutadans anònims i els polítics han gaudit de les propostes. Molt contents, és un dia per celebrar. A les galeries fem un esforç per mostrar el millor que tenim. Donar l'oportunitat de fer una sortida, un passeig i veure obra. Interessant. En la gran aposta que també fan elles mateixes per exposar aquest dia unes col·leccions especials, aquí mateix ara on som, amb una integració de la pedra dins la galeria. Diversos punts de ciutat s'han transformat en l'epicentre de la vida social. Solo ver galerías de día. Cuando paseo por países europeos veo que todas las madres, las familias van con los niños en bicicleta, vestidos de cualquier manera y meten a los niños en las galerías. Entonces estoy muy a favor de que se haga de día para que sea accesible a todas las edades. Una ocasió perfecta per deixar-se dur per les propostes més creatives.